L'alimentació saludable ajuda a envellir amb molt millor salut, amb una salut millor per tothom, però sobretot per la gent gran. I també, si ens alimentem saludablement, podem prevenir algunes malalties. Però quantes vegades hem de menjar? Què hem de menjar? Quins aliments hem d'evitar? Avui aquí, a la nit dels savis, en parlarem de l'alimentació saludable. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. Un dels factors més importants relacionats amb el nivell de salut és el seguiment d'una alimentació saludable i la pràctica habitual d'algun tipus d'activitat física amb l'objectiu d'assolir un envelliment actiu. Consells d'alimentació. Fer 4 o 5 àpats diaris. Consumir aliments variats en quantitats moderades. Menjar asseguts i en una bona posició. Seguir una regularitat horària. Mantenir un pes estable. Augmentar el consum de farinacis i fibra. Disminuir el consum de greixos d'origen animal. Moderar el consum de sucres i sal. Ser prudents en el consum d'alcohol. Una alimentació equilibrada i el manteniment del pes ideal són la base per disminuir el risc de determinades malalties. Podem passar? I tant. I avui a la nit dels savis, per parlar de l'alimentació saludable, ens acompanya la Dolors Borau, que és dietista i nutricionista. Col·labora amb la Fundació Agrupació fent assessorament dietètic per a la gent gran i xerrades sobre alimentació i envelliment saludable. És autora de diferents llibres, però n'hi ha un que, per exemple, es diu Informació i consells per promoure l'alimentació saludable en persones grans, editat per la Fundació i juntament amb l'Institut de l'Envelliment de la Universitat Autònoma de Barcelona. També ens acompanya l'Alexandra Ellín, que és nutricionista responsable de la gestió de cuina de la llar Torres Falguera, i també la Montse Ibarra, que és infermera dietista de la Mútua de Terrassa. Comencem amb la Dolors, perquè des de sempre s'ha dit que ens hem de cuidar, sobretot quan som grans ens hem de cuidar, i una de les parts més importants per cuidar-nos és quan som grans. Però per què ens hem de cuidar el nivell d'alimentació quan som grans? Què ha canviat durant la nostra vida? Sí que canvien coses. L'envelliment es produeix tant per les arrugues que trobis externes com, diguem-ne, per tot el que és el funcionament intern. Llavors, hi ha una secreció més reduïda de saliva, de sucs gàstrics, els moviments intestinals també són més lents, l'absorció i l'aprofitament dels nutrients també és més deficient, es va desgastant, diguem-ne, la màquina, i per tant has de tenir una bona alimentació per aconseguir que aquesta absorció dels nutrients sigui completa. Uh-huh. I això és molt, molt important. Clar, sempre, jo me recordo des de l'escola, que érem petits, sempre ens deien, heu de fer tres àpats, tres àpats són molt importants fer. I ara, des d'un temps, s'ha posat de moda, segur que per alguna raó, que la gent gran, sobretot, n'ha de fer cinc. Quina és la raó de per què han de fer cinc àpats? A veure, quatre àpats ja era bastant habitual, perquè era esmorzar, dinar, berenar i sopar. Perquè més o menys tots els nens abans berenaven. Sí. Ara n'hem d'afegir un. Ara n'hem d'afegir un, però això també dependrà de l'activitat. És a dir, no es pot sortir de casa. I això és terrorífic i és molt, molt perniciós per l'organisme sortir de casa sense haver pres res. S'ha de sortir amb alguna mica d'energia. Si no és com sortir amb el cotxe amb el dipòsit buit de gasolina. Hem de carregar el dipòsit, Dolors. Llavors, si és molt d'hora, ja fas un esmorzar a casa, que no cal que sigui molt abundant si no el tens molt temps. Però fins l'hora de dinar al nostre país, que és bastant tard, has d'afegir aquest de mig matí. Clar, si estem parlant de persones grans, que algunes són molt matineres, aquest de mig matí és adequat. Si són persones que es lleven molt tard i esmorzen a les 11 i dinen a les 2, potser no cal que facin aquest àpat de mig matí. Aquí estaria una mica la diferència. Llavors, s'ha de dinar, s'ha de berenar una mica, que això les persones grans, quan ens fem adults, deixem de berenar, i s'ha de sopar. Llavors, per què serveix el berenar? Doncs una mica el mateix que fem a mig matí. Si has de sopar, i aquí se sopa tard, el fet de berenar alguna cosa, un iogurt amb una peça de fruita, dues torradetes, fa que quan arriba l'hora de sopar no tinguis aquella gana ferotge que t'abraones i menges més del compte. Uh-huh. És una manera de repartir. I així també fas que la maquinària estigui constantment en marxa i no li estàs demanant un sobreesforç. Si fas un àpat com els de Nadal, què passa? Que després de dinar estàs derrotat i llavors t'agafa un atac de son. Clar, tens una activitat metabòlica exagerada. Llavors més val fer
fraccionar aquest aport d'aliments per no fer aquest estrès a l'organisme. Clar, el que és important, sentim moltes vegades alimentació, nutrició, és el mateix? És diferent l'alimentació que la nutrició? És una pregunta molt bona, perquè aquí hi ha molta confusió. Llavors, tots ens alimentem i tots necessitem nutrir-nos, però quan anem a comprar les botigues o al supermercat no comprem nutrients, comprem aliments. Aliments. Doncs l'alimentació és tot aquell procés des que et penses què menjaràs, o compres, o prepares, fins que ho poses a taula. En el moment que aquest aliment entra a la boca, ja iniciem el procés de nutrició, perquè ja l'estem transformant i ja l'absorbirem. Llavors, la nostra nutrició depèn de l'alimentació, en gran part, perquè del que triem per menjar n'obtindrem uns nutrients o uns altres. Però la nutrició, diguem-ne, funciona per si sola en el moment que tu menges, ja no depèn de la teva voluntat, però l'alimentació sí, sempre la tries, l'alimentació. Clar, o sigui, la nutrició és a partir de que passa per la nostra boca i va cap a dintre perquè entren els nutrients, seria una mica així per perquè amb tota la transformació amb la masticació, amb els sucs gàstrics, amb els sucs biliars i pancreàtics, més els sucs intestinals, el que fem és anar trencant totes les molècules que ja hem aixafat amb la boca i tal, i llavors podem absorbir els nutrients en petites molècules. I tu no absorbeixes l'entrepà, sinó els hidrats de carboni de l'entrepà, si t'hi has posat pernil, les proteïnes, si has posat oli, el greix, i tot això ho has d'anar reduint fins que pugui travessar la barrera intestinal i ser també transportat. Clar, estem parlant d'alimentació saludable, és una de les paraules que potser una de les frases que ens sentim cada vegada més. Però, Dolors, què és alimentació saludable? L'alimentació saludable seria aquella alimentació en la qual una persona menja de tots els grups d'aliments, que després ja en parlarem. Variat. Però això vol dir exacte, la màxima variació, tant de fruites, verdures, carn, peix, ous, làctics, aleshores patates, pa, farinacis d'altres tipus, cereals de tot tipus, arròs. Llavors, si tu cada dia menges de tots els aliments, com més varietat, millor. Després, seria amb unes quantitats moderades i adequades a l'edat. No pot menjar el mateix un nen de 10 anys que un xicot de 18 que juga a bàsquet i que està en ple, clar, que està en ple desenvolupament. I per tant tampoc no pot menjar la mateixa ració d'un noi de 16 l'avi de 70. Clar, jo suposo que també el que estàs dient això, que és molt interessant, que estem parlant de la gent gran, però llavors la gent gran que es troba, per exemple, hospitalitzada. Per exemple, tu, Montse, és la que t'encarregues de les dietes a l'hospital. Suposo que varia, depèn de la patologia de la persona, no? Així és. Quan ingressa una persona a l'hospital, una persona gran, depèn molt del motiu pel que ingressi. No és el mateix ingressar una persona gran que ha tingut una fractura, s'ha trencat un os, una persona que tingui, per exemple, un problema respiratori. Llavors, és bàsic que quan ingressin a l'hospital garantir una bona alimentació, que mengi. Justament és un moment de fragilitat, un moment de risc per la persona gran. Quan s'institucionalitza, no? Quan va a un hospital, perquè moltes vegades deixa de menjar o menja menys. I és un moment en què les necessitats estan augmentades de tots els nutrients, de proteïnes, de vitamines, de minerals, per poder restablir-se d'aquest problema de salut que té. Hi ha molta gent que diu, oh, és que l'hospital es menja molt malament, és molt soso, és molt avorrit, però clar, això té una raó, una causa de ser, no, Montse? Clar, en el moment que la persona gran té un procés de malaltia, és molt important adaptar el que menja amb els seus requeriments. Per tant, si una persona està hipertensa i té una hipertensió molt important, una tensió molt alta, haurem de baixar la quantitat de sal que menja. Per tant, haurà de menjar una dieta sense sal. Clar. És evident que si no té costum de menjar sense sal, això és un trasbals. Llavors, clar, l'alimentació és una miqueta més estricta quan un té un problema de salut agut. Després, quan ja marxa a casa i aquesta situació s'ha una miqueta solventat o ja tenim la persona més establerta, es poden fer ja altres concessions o es pot una mica alleugerir aquesta pauta, no ser tan estricta. Clar. També tenim l'Alexandra, doncs, que tu t'encarregues de la gestió de la cuina de Regència de Llar Torres Falguera. Hi ha 4 tipus de dietes, no? Ens expliques breument en què consisteix. Bàsicament en tenim 4 tipus. Tenim la dieta basal, que ja la fem de caire hiposòdica, ja és amb la mínima addicció possible de sal, sinó la que contenen els propis aliments. Tenim la diabètica, que és per les persones que tenen prescrita aquesta dieta, sí que és fixa. La hipocalòrica, sobretot per gent gran amb una miqueta d'obesitat, sobrepès, que fa poc exercici, no es va jugant tant, i llavors han de fer la hipocalòrica.
Tenim la triturada per problemes de deglució, disfàgies, problemes de peces dentals, de masticació. I després la combinada tova, que la combinada tova és, depenent del tipus d'aliment que toca aquell dia, pues ho podem combinar, si és un xafat amb forquilla, que li poden facilitar per la mastegació, o bé es pot combinar un plat de dieta basal normal amb un segon plat triturat perquè, per exemple, el llom a la planxa no se'l poden menjar. Clar. Avui ens acompanya Prodis, que és Prodiscapacitats, Fundació Privada de Terrassa de Públic, i a mi m'agradaria saber, perquè clar, vosaltres també serviu aquests aliments, Alexandra, a Prodis, no? Sí. Jo m'agradaria preguntar a l'Anna, primer de tot, benvinguts als de Prodis. Explica'ns una miqueta què és Prodis, què és la Fundació Prodis. Prodis és una entitat terrassenca que té moltes persones amb discapacitat. Fem serveis ocupacionals, també hi ha un centre especial de treball, és a dir, intentem donar una activitat diurna, però després també tenim serveis residencials. En els tallers ocupacionals estem a la ratlla de 300 persones, en el centre especial de treball n'hi ha 100, a les llars residències quasi 70, però després també hi ha pisos amb suport, que és un tipus de servei en el que el monitor hi va menys estona. Això seria en global el que fa l'entitat a Terrassa, no? Tot i que és sempre procurar ajudar amb tot el que sigui necessari de cada persona que hi ha allà. No només és aquesta ocupació, aquest servei, sinó fer un suport perquè tothom es desenvolupi. Clar, és fer un seguiment, però clar, el que dèiem, és important vosaltres aquesta tasca que feu, però bé, us heu d'alimentar, que és el motor, com deien, és la benzina que fa rotllar una miqueta. Anna, com funciona aquesta alimentació que ve de Torres Falguera? Creus que és adient, que és bona? Doncs estem contents. Ho he estat preguntant també, a veure com en general ho estàvem veient totes les persones que estan dinant o sopant, perquè també ens porten el servei de càtering a les residències, i estan contents. Sobretot han dit que la cuina és molt ben feta, els plats que són de cullera, doncs que s'hi noten molt, que són molt gustosos, que són bons, i les verdures també estan molt ben fetes. També s'ha de dir que hi ha algunes queixes, però esclar, jo no sé si no és més pel tema del càtering en si. El tema del càtering limita una miqueta. És difícil, o jo crec que és quasi impossible, no parlar de carn feta a la planxa o així, ho hem d'eliminar, llavors clar, això ja redueix, ja limita, ja no pots variar tant. A la segona part en parlarem amb tots vosaltres, perquè segur que teniu dubtes, preguntes i també alguns suggeriments dedicats a la taula. Anem a seguir una miqueta més, perquè estàvem parlant amb l'Alexandra, a part del sistema residencial que teniu un centre de dia. Sí. Com surt la planificació d'aquestes dietes al centre de dia? La planificació del centre de dia, com és el mateix perfil d'usuari, el que estandaritzem és el de residència, amb la diferència de que aquestes persones fan un àpat, fan dos, poden fer tres o poden fer tots. Llavors, depenent del tipus de perfil de persona, nosaltres, pues, si oferim el dinar igual que residència, li facilitem a les seves famílies que tinguin a cada llar el menú del que han menjat. Llavors, la planificació de menús que tenen setmanal, les famílies tenen acompanyades a casa perquè tinguin a la nevera i puguin compaginar el que dinen a residència amb el que han de dinar fora. Clar, així tenen una alimentació molt saludable. Però a mi el que m'agradaria saber, que entre les tres que ens digueu quins són els aliments més saludables, quins són els aliments que potser hem d'utilitzar més. Montse? Bueno, jo com a prioritari diria que cada dia s'ha de menjar algun producte vegetal en fresc, que potser és un dels grups que a vegades la gent gran deixa una mica de costat per temes de textura, de masticació. No? Quan parlem, per exemple, d'amanides, hortalisses crues, o quan parlem de fruites, hi ha fruites que per la seva textura doncs són complicades per menjar per la gent gran si té un problema de dentició. Llavors, de vegades tendim doncs, el postre làctic, no? Que és més fàcil de prendre, o una compota que és elaborada, cuinada, que ja hi ha una pèrdua vitamínica, ja no és el mateix que menjar alguna cosa en cru, que té tot l'aport de vitamines. Per tant, sí que importantíssim això, que hi hagués aquest grup d'aliments. Sempre alguna cosa de verdura o fruita fresca cada dia. Pot ser adaptada a la textura de la persona, per exemple, si algú no pot prendre una fruita sencera, es pot fer un triturat de fruites variat i menjar-se amb una textura triturada. El tema és menjar fruita i menjar verdures. També, Dolors, suposo que el peix també sempre es parla que té moltes vitamines, l'omega 3, omega 6, que s'està parlant últimament, no? A veure, el peix és molt recomanable,
té poques calories, no té colesterol pràcticament, aporta doncs l'omega 3, però diguem-ne que els aliments, tots els que tenim, ens els podem prendre. Sempre estarem... El que hem de jugar és amb la quantitat i la varietat. És a dir, a cada dia hem de menjar fruita i verdura, com diu ella, i si pot ser que no... que la presència d'algunes d'aquestes racions de fruita o verdura siguin realment crues, perquè així les vitamines, el que és la calor, gairebé sempre les destrueix. Llavors, això és una cosa, però també es pot menjar un entrepà, el pa també és bo. Si tenen a sobre doncs, el gust de trobar un bon forn que facin un pa integral, fantàstic, també hauríem d'introduir algun producte integral. S'han de prendre làctics, s'ha de menjar carn, perquè també porta ferro i proteïnes i també... Clar, no has de triar les parts més greixoses, però és que de carns n'hi ha moltes. I és el que tu dius, de fruites i verdures, si una no et va bé perquè la poma és molt dura, la pera és més tova. Hi ha altres textures, altres varietats. No és excusa dir, és que no em va bé, perquè si no el plàtan també és molt tou. I si no, oh, és que és molt gran, doncs te'n menges la meitat. És a dir, per què no ens atraparan? Que hi ha facilitats, no? Hi ha facilitats. I a la residència? I a la residència com funciona? Quins són els aliments que es necessiten més per la gent gran que està ingressada a la residència? A la residència ho tenim molt estipulat i realment mengen molt variat i mengen molt de peix, mengen molta verdura, molta fruita, molt enciam, tot i que costa, però es fa molt la intenció de que vagin... Costa que mengin, vols dir? Costa que s'acabin un bon plat d'amanida. Què és el que els agrada més? Què és el que els agrada menys, en general? Els agrada molt les verdures. Li agraden molt les verdures? Sí, a la gent gran les verdures els agrada, però sobretot els plats tradicionals, plats de cullera... Els plats de cullera, els plats caldosos, no? Que a vegades pot servir inclús com un plat únic. Sí. Vull dir que pot combinar proteïna vegetal o proteïna animal, però amb poqueta quantitat, un plat, per exemple, de fideus a la cassola amb algú de carn. Clar. Això pot ser un plat únic, això els hi va molt bé, però com que hi ha menys secreció de saliva, doncs plats que siguin sucosos, sí, és molt, molt més fàcil de mastegar i d'empassar. Tot tipus de sopes, escudelles barrejades que porten la llegum, porten la pasta, la verdura, és perfecte. És perfecte. Si els poses les pilotetes a dins, sí, doncs estem al mateix. Sí. Clar, clar, estem parlant de l'alimentació saludable, del que hem de menjar, però què hem d'evitar? Què ha d'evitar la gent gran a menjar? Dolors. Qualsevol tipus d'accés, això per començar. Primer, accessos fora. Qualsevol tipus d'accés. Primer punt, accés fora. Aquí, quan hem començat, donava una sèrie de consells que estaven molt bé. Per exemple, sí, molt, molt mesurat amb l'alcohol i tampoc cal prendre'n cada dia. Sí. Tampoc cal castigar ningú si estan acostumats a beure un gotet de vi, però un gotet, no tres o quatre, perquè és clar. Sí. La mesura. Després, els dolços, que seria el que menys necessitem. Això no vol dir que no puguis prendre un trosset de xocolata per postres, o que no puguis sucar-te una galeta a la llet per esmorzar. Però no, una galeta, no només galetes. És a dir, sí, sí, sempre estem jugant en què tot es pot prendre, però hi ha, així com l'amanida, les verdures, la fruita, diguem-ne el marge és més ampli, el peix, el pollastre en podràs menjar cada dia, de dolços, xocolates, galetes, pastissos, cremes, nates i etcètera, i ara que hem tingut torrons i massapans, doncs tot això hem d'intentar ser allò de dir, doncs per Nadal, no repetir un trosset. Un tastet. Un tastet. Ha de ser un ple. No ens hem de satisfer només d'això. De fet, val a dir, perdona, que la gent gran, el que sí que es veu, com que hi ha una disminució amb la percepció dels sabors, dels gustos, que es perden una miqueta amb l'edat, es tendeix a triar aliments amb gustos que són molt pronunciants, amb lo dolç i el salat, i afegir més sal de lo que convindria, que no vol dir no afegir-ne, sinó no afegir-ne molt en excés. Vull dir, estendeix aquests sabors per aquest tema, que també hi ha una explicació al darrere, una explicació fisiològica, es torna llaminera, hi ha una dita que diu això, ens tornem com nens. Realment és això i té una explicació al darrere, no és perquè sí. Té una explicació lògica. Però nosaltres a Catalunya tenim sort perquè estem al Mediterrani i s'està parlant cada vegada més de la dieta mediterrània que té, és molt saludable. Però per què la dieta mediterrània és molt saludable? Perquè vivim al millor lloc del planeta, segurament, i no ho hem triat, però hem tingut aquesta sort. Tenim sol i, per tant, tens fruiters i, per tant, tens horts. En els horts hi tens pebrots, albergínies, carbassons, cebes, ho tens tot. Tens el mar, per tant, tens peix. Tens bestiar, per tant, tens tot, vedella, porc... Clar, és que ho tenim tot. Aleshores, el plat, diguem-ne, insígnia de la dieta mediterrània, no sé si esteu d'acord, seria la paella d'arròs, on tu tens l'oli... Tenim l'oli d'oliva, que això és el més significatiu de la dieta mediterrània. Oli d'oliva, per preparar el sofregit, que porta ceba,
all, pebrot, després hi poses una mica de llegum, pebres, o sigui, totes les verdures, el cereal, més el peix o la carn que hi posis. És un plat completíssim que agafa tot aquest estol que tenim aquí. Això vas a segons quins països, més amunt dels Pirineus, i el tema fruiters, oli d'olives i enciams i tot això, ja és més complicat, és més pelut, no? Sí, sí. És molt més pelut. Però clar, llavors, si estem en una situació estratègica tan bona, exemplar, quins poden ser les causes de la mala nutrició en la gent gran? Quines creieu vosaltres que treballeu a la residència? Moltes. Els hàbits. Els moltes hàbits. Vegades els hàbits adquirits i les costums, el que has fet sempre a casa, tot això és el que t'acaba marcant una mica quan ets gran igual. I amb l'educació nutricional s'ha de... O la pèrdua d'hàbits. O la pèrdua. La pèrdua. Sí. Sí, tot allò que es feien, moltes senyores que són... Clar, ja sabeu que hi ha més vídues que vidus. Moltes sí. senyores que mentre han tingut els fills a casa han cuinat per 500 i llavors quan queda la parella, encara que no s'avinguin, li cuina... Encara té un motiu, encara no? té un per motiu. Fer aquell àpat. Però quan es queden soles diuen, ah, total, per mi, amb quatre coses ho faig i sí. no... I llavors em faig això... una truiteta, una sí. llet calenta i una magdalena. Sí. Te'n mandreixes, com que no tens ningú per cuidar, penses que tu mateixa ja està, no vols tenir tanta feina, i et vas entrant en una mena de pèrdua de tot. No et ve de gust anar a comprar, no compres amb la mateixa il·lusió, els aliments que això, compres són més monòtons... Jo soc molt defensora de les residències que funcionen quan una persona està sola, perquè... ressusciten molt de vegades, arriben amb molt baix pes perquè no mengen bé, perquè no mengen calent, que és una cosa fonamental. És a dir, aquí en aquest país, vosaltres som molt jovenetes, però jo sempre havia sopat calent, que volia dir un plat de sopa, una verdureta, una truita, un tallat de peix, una mica de pollastre a la planxa, però això era innegociable, sempre se sopava calent. Tu ara preguntes a la gent gran qui es cuina, i si estan soles, ningú. Ningú i si cuina. Estan sols, ningú. Creieu que això també, Montse, ve donat de la crisi econòmica, que la gent té problemes econòmics a arribar i després no compra segons quins productes, Montse? Sens dubte, tot és un factor que ajuda i que influeix molt. O sigui, influeix el tema econòmic, perquè doncs, que aquí hi ha productes sí. que són molt recomanables, per exemple, tot el que seria la carn, el peix, productes frescos car. Que sí. estàvem parlant abans, com la verdura fresca o de més, que són cars, a són nivell cars. Econòmic són cars, i amb la conjuntura econòmica que tenim ara, no és tothom... Difícil. La és difícil amb l'economia. Ara anem a veure un vídeo, o anem a veure un vídeo que són de consells de seguretat alimentària, que segur que ens ajudarà a entendre diferent i sobretot a divulgar com hem de menjar. Després d'aquest vídeo fem una petita pausa i després tornem a estar amb tots vosaltres. Consells de seguretat alimentària per a la gent gran. Manipuleu els aliments amb seguretat. La preparació i la cocció adequades dels aliments són importants per mantenir una bona salut, especialment en la gent gran. Amb l'edat, les defenses es poden debilitar. Per això és important extremar la higiene en la preparació dels menjars i així evitar malalties. Planifiqueu la compra. Trieu envasos adaptats al consum que heu de fer. Si això no és possible, fraccioneu l'aliment a casa i congeleu les porcions que no feu servir immediatament. Seguiu la regla de les 2 hores. Guardeu els aliments frescos a la nevera abans de 2 hores d'haver-los comprat. Un cop cuinats, no els deixeu fora de la nevera més de 2 hores. Guardeu-los en recipients tapats o congeleu-los. Comproveu que la nevera refreda correctament, 5 graus centígrads o menys. Respecteu les dates de caducitat dels aliments, sobretot d'aquells que un cop oberts s'han de conservar a la nevera. Cuineu bé la carn i el pollastre sense que quedin parts crues. Qualleu bé les truites. Descongeleu els aliments dins la nevera o en el microones just abans de preparar-los. No els descongeleu a temperatura ambient. Rescalfeu bé el menjar. Un aliment és prou calent quan s'ha de deixar refredar per poder-lo menjar. Eviteu menjar carn, peix i marisc crus o salses amb ou cru. Preneu lactis, però eviteu els formatges frescos elaborats amb llet crua. Preneu fruita i hortalisses fresques i renteu-les amb un bon raig d'aigua de l'aixeta. Recordeu seguir les 4 normes per manipular els aliments amb seguretat. Netejar. Renteu-vos les mans abans i després de manipular aliments. Separar. Eviteu el contacte dels aliments crus amb els cuinats. Coure. Cuineu a una temperatura que arribi als 75 graus centígrads a l'interior de l'aliment. Refredar. No deixeu els aliments a temperatura ambient més de 2 hores. Això que veus aquí no és un punt vermell, és el poder de canviar el present.
que l'Ananda no s'hagi de casar amb 12 anys i que en Nehru pugui anar a l'escola en lloc de treballar al camp. Tu també tens aquest poder. Fes-lo servir. Entra a canviaelpresente.org i a Padrina, Fundació Vicente Ferrer. Canvia el present. Avui a la nit dels savis estem parlant de l'alimentació saludable. Menjar bé va molt bé, doncs, per cuidar-se, per la salut i sobretot per un bon envelliment. Avui ens acompanyen Prodis i justament abans ens explicaven què era, però volem saber molt més perquè ells els hi porten el càtering. Però sabem, Mònica, doncs, que també hi ha gent que cuina a Prodis, no? Sí, jo treballo a pisos en suport i allà el servei de càtering ho tenim. És els propis nois que viuen als pisos es fan el seu menjar. Ells cuinen i cuinen saludablement? Sí, nosaltres el que fem és elaborem un menú equilibrat, fem un llistat de la compra i ells van a comprar i es fan el menjar. O sigui, que ells compren, sí. Miren, omplen la cistella, exacte. Cuinen i mengen. Sí, sí. Ah, doncs està molt bé això, no? Uh-huh. Això hauríem de fer-ho tots una miqueta. Eh? Sí. Em sembla perfecte. Sembla que tenim alguna pregunta per aquí darrere. El teu nom? Hola, me llamo Raquel y quería preguntar, bueno, dicen que comer deprisa engorda más que comer más despacio, ¿es eso verdad? Aviam qui respon, Montse. Bueno, eso tiene una explicación, ¿eh? y es cierto. ¿Eh? En realidad, cuando comemos, después de cuando estamos un rato masticando, se envía un reflejo, ¿no?, a nuestro cerebro de que ya empezamos a estar un poco como saciados, ¿no? Un reflejo que nos avisa de que ya tenemos que ir parando un poco en lo que estamos comiendo. Cuando uno come muy rápido, ¿qué pasa? Que ese reflejo cuando llega, ya has comido mucho, entonces te hace que comas más. Aparte, si tú comes muy rápido, la digestión se empeora, porque muchas veces tragas aire, entonces las digestiones son como más lentas y pesadas, y es muy probable que tengas hambre también antes. Con lo cual, importantísimo masticar bien los alimentos, porque además la digestión empieza en la boca, y comer repartido y poca cantidad. Muy importante. Muy buena pregunta. Santi, pregunta. Bueno, yo me llamo Santiago y quería preguntar que por qué se repite tanto el pescado y varias cosas. Siempre pescado. ¿No te gusta el pescado? Sí, me gusta, pero que se repite mucho. Más a peix, ¿no? Demasiado pescado. Demasiado pescado. Dolors, va per tu? Bueno, si voleu que contesti. Vinga, una cada una. Perquè s'ha d'anar variant, Santi. Un dia peix, un altre dia pollast, un altre dia truita, un altre dia hamburguesa, de vedella. Clar, un altre dia peix, torna a sortir el peix. Potser tot sembla que és molt i potser no és tant. Són les vegades que hem d'anar variant. No podem menjar cada dia carn per dinar i per sopar. A més, el peix és de molt fàcil digestió. Per exemple, va molt bé menjar-lo la nit, perquè te'n vas a dormir i no tens una digestió pesada. Sí. És molt ric en minerals, que ens ajuden. Sí. No té greix, té molta proteïna, té ferro. És molt bo per l'organisme. Santi, t'han convencido? Ja estic convencido. Vale. Que bé, que fàcil. Passa-li el micro al teu company. A veure, una altra pregunta. Dime, Manolo. Yo quiero hacer a dieta para manzana. La manzana. ¿Por qué es tan buena la manzana? Para dieta para manzana. ¿Tú comes mucha manzana? ¿Menges molta poma? Sí. ¿Por qué es tan buena la poma, Alexandra? Tal com ell comentava, és molt bona la poma, sobretot ell la pren al dematí, perquè bueno, és un aliment que t'assenta molt bé a l'estómac, que és, et facilita la digestió, et fa segregar sucs salivars a la boca i et facilita que comencis a tenir la gana per esmorzar i per començar amb energia el dia. Molt bé, tu comences amb moltes gràcies. Moltes gràcies. Passem a l'altre, aviam. Yo me llamo Cristina y trabajo en Prodis, trabajo con la comida del catering. Y a veces veo la comida que está muy buena, que traen mucha verdura, un poco pescado también. Y quería comentar porque se hace la tortilla así. ¿Cómo así? ¿Que no hay huevo? ¿La tortilla sin huevo? Sí, que parece como una esponja. Parece una esponja. Vale, aviam, Montse, primer dèiem abans si la truita es dou o no es dou i per què sembla com una esponja.
Això és un tema molt controvertit a tots els càterings, hospitals, residències, que molta gent diu, oh, és que les truites no són d'ou, són d'una altra cosa. En realitat, sí que és ou. El que passa que és un ou que es porta en envasos que són líquids, no? Un bric, com si fos un envàs de llet, i es pasteuritza, i està tot barrejat i pasteuritzat. Per què es fa així? Per evitar que hi hagin problemes de contaminació, de que ens puguem posar malalts perquè agafem una salmonella, per exemple. Llavors és per un tema de seguretat alimentària i és important que es faci així. Vull dir que en realitat és ou, ha tingut un tractament, no, diguéssim, però és ou. Vull dir que podeu estar tranquils que esteu menjant truites d'ou, de veritat. En general, tots els que esteu aquí, esteu contents amb el càtering que us porten? Sí. Donaria algun consell més? Faltaria alguna més? Em sembla que tu voldries una mica més de pizza, potser? Passa-li el micro. Sí? Hola, me llamo Afonso. ¿Por qué no traen la pizza? ¿Quieres más pizza? Sí. ¿Por qué no porten més pizza? Aquí l'Alexandra, que és la que porta el càtering. En general és que en general sempre ens demanen que hi hagi més pizza, més croquetes, més empanadilles, plats d'aquest tipus que us agraden moltíssim, però hem de reduir una miqueta l'alimentació saludable. És el que parlàvem, els arrebossats, els fregits, tots aquests plats que són preparats així. No són tan correctes a la dieta per fer una dieta saludable, mediterrània. Yeah. Es fan de tant en tant, però no en tanta mesura com pues, un peix al forn, yeah, o una carn. Yeah. De fet, la pizza és una bona preparació, perquè tens una massa, sí, i tens, sí, un làctic, i després pots posar-hi verdures, si vols, i pots posar-hi una mica de pernil, és a dir, està bé. Però clar, tampoc és potser el sopar ideal, perquè una pizza per sopar, tu que dius que te la menges sencera, sí, home, tela, potser més voldria prendre-se-la per dinar, sí, amb una bona amanida, i llavors ja queda compensat. És a dir, la pizza no és dolenta per si mateixa. És com menjar-se un plat de macarrons amb formatge i tomàquet que també n'hi poses. Vull dir, és un cereal, és a base de farina de blat, però també s'ha de menjar amb mesura. Sempre estem en el mateix. No ens hem de quedar en gana, però quasi. No ens hem de quedar en gana, eh? Però no ens hem de passar, el que deia abans ella. No ens hem de passar, hem de menjar amb cura, amb les racions aquestes, i abans d'anar a la mitja part estàvem parlant de l'economia, no? Que hi ha gent que no arriba a final de mes. Llavors, a mi m'agradaria parlar d'una prestació econòmica, d'un servei que es diu atenció domiciliària, que és el SAT, vale? Que consisteix a que persones grans doncs, puguin tindre una bona dieta a casa seva. Vosaltres, des de la vostra fundació, doncs, treballeu. Com funciona això? Sí, treballem amb l'Ajuntament de Terrassa, és un servei que tenen des de l'àrea social seva, uh-huh, i el que faciliten és que la gent amb necessitats, tant siguin econòmiques, per situacions familiars, uh-huh, per incapacitat de sortir al carrer, puguin tenir cada dia un àpat, o sigui, cada dia tinguin garantida una ingesta amb una dieta equilibrada, que sigui variada, controlada, uh-huh, la seva patologia, perquè depenent del tipus d'usuari hi ha gent que té una dieta diabètica, i ens assegurem que mengen el que li toca, amb els gramatges que els hi toca, de la manera cuinada que pertany. Uh-huh. Hi ha dietes hipocalòriques, gent que no pot sortir de casa, gent que pues, no té els mitjans, no té els recursos econòmics, i això realment els hi costa fer una dieta bona, equilibrada i amb les mesures si no tenen... Clar. Sempre estem parlant d'aquesta alimentació, de que puguem menjar, que ens puguem nutrir de la manera més saludable perquè puguem tenir una salut doncs, més adequada. Però segur que han d'haver uns horaris, ha d'haver un estricte, segur que Prodis tenen els seus horaris, però la gent gran a vegades diu, ara em fa mandra, ho faig més tard, ho faig més d'hora. És important els horaris, és important la rutina d'aquesta alimentació? Estarem, sí, d'acord amb, sí, això, sí, oi? Sí, sí, que és molt important. Bueno, i aquí podríem parlar de la gent gran i en general hem de tenir uns horaris perquè el cos, com deia abans a Dolors, és com un cotxe, necessita la seva benzina a mesura que ho anem consumint. Per tant, el que sí que és important és això, és que aquesta benzina arribi poquet a poquet, sigui repartida i no deixem passar moltes hores sense menjar. Això és bàsic. Hem de tenir en compte que dintre d'aquests horaris, una mica la cosa més concreta de la gent gran és que com que el sistema digestiu el té una miqueta més lent, totes les funcions, diguéssim, fisiològiques estan enlentides, hem d'anar molt en compte doncs, que hi hagi un espai entre àpat i àpat i, per exemple, el sopar que no el facin molt tard.
Perquè se'n vagin a dormir de seguida, que no se'n vagin a dormir de seguida, perquè llavors la digestió encara es torna més dificultosa del que ja està de per si, per la gent gran. Per tant, important respectar uns horaris, esmorzar sempre, com deia la Dolors, fer un mig matí si cal o no, però sí que fer el dinar i aquest berenar que dèiem, que sempre pensem que és cosa de nens el berenar, no, també és cosa de grans, hauríem de berenar tots, i fer un sopar frugal, és a dir, quasi bé testimonial, poqueta cosa, sopetes, digestiva, sopes, verdures, purés, cremes i coccions que siguin molt senzilles. Clar. Estem parlant de l'alimentació, però moltes vegades, ostres, a vegades amb la residència, hosti, que és soso aquest menjar, que no hi ha oli, que és avorrit, i clar, el menjar ha de ser una diversió. Em comentaves doncs, que vosaltres, a la residència Torres Falguera, feu festes, sou populars, sou tradicionals. Moltes. Explica'm una miqueta, què són aquestes moltes? Fent moltes activitats i moltes van entorn a la taula, als àpats, és molt important. Fem moltes celebracions, les festes tradicionals les guardem totes. No us en perdeu cap? Cap ni una. Les però tot té a veure amb l'alimentació, no? Sí, amb el menjar. Sí, clar, totes les nostres festes, les quaresmes, totes les castanyades, fem calçotades, fem botifarres, fem paelles populars allà amb els familiars, amb els voluntaris, amb els treballadors, residents, sempre ho fem. Sempre celebrem quan un resident fa els 90 anys, es convida la família, es fa un àpat especial, té el seu pastís, se li fa un petit homenatge, els centenaris de la mateixa manera. El centenari és tots, no? Ho celebreu entre tots. Com va el centenari d'una persona? Sí, el centenari d'una persona es fa un menú especial, se li fa el seu pastís amb la seva foto, i bueno, s'ha convidat la família i tothom al menjador general pues, menja ja aquell dia per celebrar el seu homenatge. Clar, abans ho deies, Dolors, que no vol dir que prohibim les coses a menjar, sinó que hi ha algunes que hem d'anar una mica més al tanto. Ara, per exemple, que han passat les èpoques dels torrons i totes aquestes coses, mengem amb dosis i amb precaució perquè no ens faci mal a la salut, no, Dolors? Això és bàsic. I el que dèiem abans, totes tres estem d'acord, amb el tema de repartir el menjar, de vegades els nens tenen molt mal humor a la tarda, això també passa amb la gent gran, i dius, però quin mal caràcter? No, no és mal caràcter, és gana, és que tenen la glucosa per terra. Llavors, aquesta és una també de les funcions de repartir. I d'abans m'ho he deixat, quan parlaves d'alimentació saludable, tot això que hem anat dient entre totes, a part de menjar en mesura i algunes coses, doncs, haurien de tornar sent només festives. O sigui, no es pot menjar cada dia un aperitiu de patates i barbareixos i galetes de xocolata. No, això són extres, que han de ser per celebracions. A part d'aquesta mesura de guardar els extres i la moderació, hem d'afegir una cosa que, encara que sembla que no formi part de la nutrició, i també hi estareu d'acord, és l'activitat. És a dir, no existeix una bona nutrició, no aprofitarem bé els nutrients, si només estem al sofà mirant la tele, i perdoneu perquè estic a la tele, que està bé mirar la tele una mica, però no pots estar tot el dia a l'ordinador, tot el dia a la tele... Hem de fer activitat física, no? Has de vestir-te cada dia, has de sortir de casa, t'has de pentinar, has de parlar amb els altres, física i mental, perquè tot això gasta energia i tot ens ajuda. I has de caminar mínim 20 minuts, l'ideal seria mitja hora, però fer mitja hora diària... Ja entenc que hi ha gent gran que no ho pot fer, però mentre es pugui, això s'ha de mantenir. És fonamental. En aquest programa, des que vam començar el setembre, sempre estem fomentant l'envelliment actiu. I l'envelliment actiu també té a veure amb aquesta activitat física, amb la nutrició, amb l'alimentació. Per poc que es pugui, encara que hi hagi limitacions físiques, s'ha de fer una miqueta. I també jo suposo, amb la residència, tu, Montse, que també està en una residència a Vallparadís, que és important que la gent, encara que tingui poca mobilitat, que es mogui una mica, que es bellugui, oi? Sí, dintre cadascú de les seves possibilitats. Inclús una persona que hagi patit, per exemple, un accident vascular cerebral, un ictus, i tingui doncs, parat mitja part del cos, s'ha d'intentar incentivar perquè la part que té bé doncs, la pugui fer servir, sigui el major autònom possible, inclús a l'hora de menjar, a l'hora dels àpats. Intentar doncs, que ell faci fins on pugui i realment donar-li suport i suplir-lo amb allò que no pugui, que no hi arribi. Han de ser el màxim d'autònoms possibles amb totes les tasques, amb però sobretot amb alimentació també. Clar, específicament a l'alimentació també. Per exemple, en tema de residència, vosaltres doneu suport a la gent que no pot menjar, però segur que també li doneu aquesta autonomia personal de cadascú que se serveixi el màxim possible, no? Sí, sempre que puguin han de procurar fer-ho ells mateixos, han d'intentar-ho, han de posar-hi la voluntat, l'esforç, i si no, sempre tenen el personal de suport que els acompanya. Clar. A la residència, per exemple, els agrada molt fer tallers de cuina.
Els tallers de cuina els hi encanten perquè han perdut ja la, tenen la distància amb la cuina perquè ja no són cuineres, no són gent d'estar a casa, i quan fan un taller de pues, fem pizzas o fem una mousse de xocolata o fem un mojito, pues els hi encanta. Perquè bueno, m'estranya que els encanti un tracten mojito. Tracten coses ja, diferents. Clar, i aquí no li agrada un bon mojito, no? Treballen cosetes diferents, clar. Ho treballen amb equip, el que no arriba a un ho compensa un altre i... És important. Sí. És important tindre la il·lusió. És creatiu, la il·lusió. La cuina és creativa, sempre. La cuina és creativa. Hi ha una altra cosa que també és molt important. Jo veig que teniu quasi bé els gots buits, la Montse té més set. L'hidratació. L'hidratació és important. La gent s'ha d'hidratar, ha de beure, però qui, per quina raó, Dolors? A veure, perquè el percentatge més gran del nostre cos és d'aigua. És més del 60%, aleshores... Hem de beure aigua perquè la necessitem per poder realitzar les nostres funcions mentals, perquè les cèl·lules sense aigua no funcionen. Llavors, un dels efectes de la vellesa és que el procés de deshidratació s'accelera. Per això ens arruguem, per això ens arronsem, perquè anem perdent la flexibilitat dels discos. Llavors, si tots hem de beure aigua, però compte, no hem de fer cas dels anuncis de vegades que et diuen beus entre 2 i 4 litres al dia. No, tampoc és això. Hem de veure quan tinguem set. Però moltes vegades la gent gran... No té set. Ah, aquí tenim. Si no tenim set, com sabem... Se'ls ha de fer veure sense set. I això, vosaltres que esteu en centres... Costa molt. És molt difícil. És una tasca molt complicada. I ho necessiten molt. Nosaltres sempre associem veure quan tenim set. I ells tenen aquest mecanisme de la set per l'edat, està alterat, està perdut. Llavors, hem de crear rutines. Hem de crear rutines, els horaris... Moltes vegades el fet de que tinguin, per exemple, una ampolla d'aigua i a la tauleta... cada dia plena, perquè la vegin i se'n recorden de que quan acabi el dia jo ha d'estar ja pràcticament buit. Hem de veure tota aquesta aigua. Tenim una pregunta per al públic, em sembla. Aviam, el teu nom? La Coca-Cola és mala. La Coca-Cola és mala. Bona pregunta. La Coca-Cola és mala. Una pregunta boníssima. A veure, la Coca-Cola és mala més o menys o què? La Coca-Cola entraria dintre d'aquests productes que abans comentaven, no? De les galetes, de les patates xips de bossa, de tot això. A veure, prohibit no està res. Però tot depèn de quina freqüència ho prenguem. La Coca-Cola és una beguda refrescant que bàsicament el que té són molts sucres. I no té vitamines, ni té minerals, ni proteïnes, no ens alimenta, no ens nutreix. Per tant, beure-la, sí, de tant en tant, no si cada dia. Però si te la prens zero, tampoc, diguem-ne, no ha de ser mai la beguda d'ús diari. A més, ho sé, perquè ja ho vaig veient això, les persones que són bevedores de Coca-Cola no es veuen una llauna al dia. Es veuen una ampolla de 2 litres. I llavors aquí ja tenim un problema. Si és sencera, perquè això és una sobredosi de sucre espectacular, i us treu la gana per menjar altres coses més interessants i necessàries. I si és zero, doncs perquè tota aquesta quantitat de gas, perquè tens una tendència a desmineralitzar la Coca-Cola, sí. Els ossos, és a dir... La Coca-Cola ha de ser pels dies festius. Llavors, de tant en tant és bona, però ja està. Ho deixem per al dia de festa, un dia de festa. Sí, tenim una altra ja pregunta està. Per aquí. Ya, dígame el tu nombre. Buenas tardes, me llamo Juan Sánchez de la Rosa. Yo quiero preguntar por qué venden la botella esa en el Mercadona, porque lleva, es una clara y hace una tortilla sense grande. Aviam, segons he entès, és una clara y una tortilla así de grande. Es como un brick de clara, igual que lo que hablábamos antes del huevo líquido, pero solo clara pasteurizada. Porque hay personas, entiendo yo que debe ser por eso, sí. Que no pueden tomar... Mira el micro, ponte el micro aquí. Sí, así. Hay personas que por algún motivo no pueden tomar, por ejemplo, mucha grasa animal, porque les sube mucho el colesterol, o porque tienen problemas de la vesícula o del páncreas, y tienen que comer con muy poquita grasa. Entonces, las tortillas, una opción es hacerlas solo con la clara, ya sea con clara de huevos hechos en casa o con clara de esta pasteurizada. Pero no toda la botella, la que te haga falta. Claro, la para tienes que hacerte lo equivalente a 2 huevos, digamos. No, es que tienes que poner la necesaria. Claro. 2 dedos, 3 dedos como máximo. Jo suposo que el més important, que aquí tenim sort, parlàvem de la cuina mediterrània, però és que tenim mercats, tenim botigues de proximitat i els hem d'utilitzar, no? Jo penso que hem d'utilitzar aquests mercats, aquestes botigues que tenim de bon producte, tant sigui carn, com sigui peix, com sigui fruita. Anem una altra vegada al públic, avui tenim un públic molt dinàmic, deuen estar ben alimentats. Digue'm. Hola, quería decir que si tú bebes agua comiendo, engorda. Aviam, sobre... Que engorda eso. Es un mito que corre por ahí como tantos otros sí, mitos sobre la alimentación, muchas cosas, claro. Muchas cosas sí, ¿no? Raras, pero demostradas científicamente hay poquitas. El agua
no tiene ningún tipo de caloría. Es la única cosa que cuando te pones por la boca no te aporta nada de calorías. No puede engordar, tampoco puede adelgazar. Ni engreixa ni aprima. I si menges i tens set, pues veus, l'únic que t'ompliràs més l'estómac. L'únic que a veces hasta nos puede ir bien para personas, por ejemplo, que tengan tendencia a comer mucho, que tengan algún sobrepeso, obesidad, porque también te llena y te sacia. Entonces, a veces beber agua durante la comida puede hacer que comas menos comida, con lo cual controlas un poquito más el apetito. Puede ser un truco a tener en cuenta. Ja quasi bé estem acabant perquè ens queden 5 minutets. Hem parlat de l'alimentació saludable, de com cuidar-nos, què hem de menjar, els hàbits, les rutines, els horaris... Però clar, si tot això ho tenim tan clar, que ens hem de cuidar no tan sols quan som grans, sinó en totes les edats, què fa falta perquè la gent ho faci? Què fa falta perquè la gent compri adequadament? Què fa falta que tinguem aquests hàbits? Agafar els hàbits. És molt important. Des de casa, des de petit, el que deia ella. És educació nutricional. O sigui, hem de partir del col·legi, ja, no? Sí. No, de casa. De casa. De casa és molt important i després també hem de tenir en compte que la societat no ens ajuda a fer uns bons hàbits, perquè cada vegada més a l'oci s'associa a formes de menjar ràpides, no? Quan anem, per exemple, al cine ja ens posen aquells pots de crispetes gegants, terrorífiques, aquells pots de Coca-Cola enorme que cada vegada són més grans al mateix preu. El model americà. Per tant, la publicitat ens aboca molt a menjar ràpid i de poca qualitat. O sigui que tampoc no ens ajuda gaire tot el nostre entorn. Ni els horaris. Per tant, hem de tenir com allò les idees molt clares i des de casa això inculcar-ho molt i tenir clar que menjar bé és fer salut. I que els pares han de tenir una paciència bíblica perquè no agradarà tot d'entrada, que els gustos s'eduquen, que als nens els hi has d'anar ensenyant. Amb l'exemple no pretendràs que un nen mengi fruita si no veu que tu mai en menges, perquè quan t'arribin a la residència, un avi que no ha menjat mai fruita, no li faràs menjar als 80 anys. És molt difícil. Nosaltres a la residència tenim una forma de veure que entre setmana, dilluns a divendres, fem la dieta que toca, variada, la fem sana, equilibrada, perfecta, i al cap de setmana els hi posem aquells plats que més els agraden. I els extras? Són els extras. El cap de setmana és el... És una miqueta del cap de setmana. És com els que treballem. Sí, perquè ets gran, però també has de passar-t'ho bé, també has de viure. Exacte, ja tenen els plats més... els que més els agraden, que no haurien d'estar cada dia, doncs els posem al cap de setmana. Estem parlant això de l'alimentació saludable, tant pugui ser les persones majors de 60 anys, estiguin ingressades en un hospital, estiguin en una residència, però que entre tots hem de fer aquesta pedagogia. I sobretot les botigues, aquestes que tenen el que es diu el comerç de proximitat, perquè potser hi ha hàbits que van una mica perduts, i potser els comerciants diuen, escolti'm, hauria de menjar més fruita, o per què no es queda aquesta poma que és millor que l'altra, o aquest peix? Jo crec que per aquí també hauríem d'anar, no, Dolors? Però això cada vegada t'hi trobes més, les persones valoren molt aquest comerç de proximitat, també l'administració insisteix, molta gent jove ha retornat a la terra, es tornen a produir olis d'oliveres que estaven deixades, que eren dels avis, es tornen a collir fruits secs, es tornen als horts, s'està tornant molt a la terra, es fan molts vins, és a dir, estem valorant una cosa que tenia molt valor i que com que la teníem, no la miràvem, i ara jo crec que sí que... L'hem de recuperar una altra vegada. El producte de proximitat, i també m'agradaria dir, el producte de temporada. Això és molt important i molt lligat també al tema econòmic. Comprar de proximitat i de temporada no és car. Ara, si volem comprar maduixes al mes de setembre, octubre, que no és la temporada, evidentment les haurem de pagar, però no cal tampoc. Doncs ja acabem el programa. Jo no sé si vosaltres tres us agrada ballar o no us agrada ballar, si balleu, l'envelliment actiu, perquè la setmana que ve, avui hem parlat d'alimentació saludable, la setmana que ve parlem del ball. La gent gran que balla, que relaciona, que gaudeix, que passa una bona estona i que els tindrem aquí. Fins i tot em sembla que tindrem algun ballarí de primera categoria que ens podrà sorprendre. Ja estem acabant, recordeu, tots els divendres a la nit dels savis, si voleu venir de públic, ja ho sabeu, el 93 788 33 33, xarxes socials, YouTube, Facebook i el Twitter, i sobretot no ens perdeu el feeling, perquè la setmana que ve tindrem ballaruca. Ens veiem el pròxim divendres. Gràcies. Una bona alimentació és, segurament,
la millor mesura de salut pública.